L'Ajuntament de Molló és una de les darreres incorporacions a l'associació Rutes del Romànic. L'entitat té l'objectiu de promoure i donar a conèixer els valors artístics i culturals del romànic de les comarques del Bages, el Moianès, Osona i el Ripollès, a través del projecte del Camí Oliva. També han confirmat la seva adhesió als ajuntaments de Calldetenes, Folgueroles, Santa Eulàlia de Riuprimer, Tavèrnoles, Vidrà i Vilanova de Sau. L'any passat es van iniciar les primeres actuacions per convidar a tots els municipis per on passa la ruta a adherir-se al projecte, per tal d'aconseguir una gestió més eficient i integrativa d'aquesta. Les últimes incorporacions s'afegeixen als Consells Comarcals del Bages, el Moianès, Osona i el Ripollès i els ajuntaments de Manresa, Vic, Ripoll i Sant Joan de les Abadeses. Es preveu que la xifra augmenti en els propers mesos. El Camí Oliva és un sender de gran recorregut, també conegut com a GR-151. És un itinerari poc exigent i envoltat de serveis turístics i comercials de gran valor afegit. Convida a conèixer els orígens de Catalunya, quan personatges com l'abat Oliva van decidir repoblar i cristianitzar aquestes terres sembrant-les d'esglésies i monestirs.